que fem nosaltres és posar els recursos econòmics, els recursos tècnics i els projectes urbans precisament al servei de dotar de contingut aquests eixos, aquests eixos que han d'esdevenir eixos cívics, prioritaris, perquè hi passin coses, per guanyar el carrer, per revaloritzar doncs, el patrimoni històric, cultural, la memòria d'aquests barris.